Primer de batxillerat de ciències socials, tema àlgebra. Apartat 10, inequacions amb una incògnita. En aquest vídeo anem a veure com podem resoldre inequacions, ¿vale?, que tenen una sola incògnita. És algo que ja heu fet a quart d'ESO i simplement seran recordatoris i ampliarem una miqueta els conceptes resolent equacions de segon grau i sistemes d'equacions. Comencem. Bé, per a començar aquest vídeo anem a veure en primer lloc la definició d'inequació. Així que punt 10, inequacions amb una incògnita. Definició diu: una inequació és una desigualtat entre expressions algebraiques. Per exemple, aquí tenim un conjunt d'inequacions. Per exemple, tenim una expressió algebraica, 2x més 5, menor que 3, on 3 és una altra expressió algebraica. O, per exemple, una equació de segon grau, x quadrat més 2, major o igual que x més 5, o una altra, que seria l'arrel quadrada de x més 1, que és menor que x quadrat més 1. És a dir, qualsevol desigualtat entre expressions algebraiques serà una inequació. Una vegada que ja sabem que és una inequació, anem a veure què és una solució d'una inequació i com es resolen les inequacions. Diu, nota, diu, una solució d'una inequació és qualsevol valor que complís la desigualtat. Veieu un exemple, mireu aquesta inequació, 2x més 5 menor que 8. Es podem plantejar si u és solució. En aquest cas, u sí que és solució, per quin motiu? Si substituïm la x per u, és a dir, 2 per u més 5, això és menor que 8, que és el que s'indica la desigualtat. Si ho calculeu, vos queda que 7 és menor que 8, llavors això és cert i per aquesta raó tenim que u és solució. Ens podíem plantejar si 2 és solució. En aquest cas anem a veure què no és solució. I per quin motiu? Doncs per el d'abans. Substituïm 2 a la inequació, amb la qual cosa obtenim 2 més 2 més 5 i la pregunta si és menor que 8. Això, si ho calculeu, vos queda 9 i 9 no és menor que 8. Com això és fals, tenim que 2 no és solució. Per tant, per a tindre una solució d'una equació, té que complir la desigualtat. Bé, això que hem dit per a una solució d'una inequació també ho podem expandir per a sistemes d'inequacions. Diu, nota, diu, una solució d'un sistema d'inequacions és una solució comuna a totes les inequacions, és a dir, que per a que una solució siga d'un sistema té que ser solució de totes i cada una de les inequacions que le formen. I per últim, anem a veure una última definició, que seria aquesta, que és la definició de què és resoldre una inequació. Diu, resoldre una inequació és trobar-ne totes les solucions, és a dir, que quan anem a resoldre una inequació hem de trobar-ne totes les solucions, ok? Bé, una vegada que ja sabem què és una inequació, què és la solució d'una inequació i què és la solució d'un sistema d'equacions i què significa resoldre, anem a veure i anem a aprendre a veure com resolem inequacions lineals amb una incògnita. O sigui que, apartat d'1, inequacions lineals amb una incògnita. En la següent nota expliquem com se resol una equació lineal amb una incògnita. Diu, una equació lineal amb una incògnita es resol com si fos una equació normal, però quan hi ha un coeficient negatiu que passa a l'altre costat multiplicant o dividint, la inequació canvia de sentit. O sigui, important, si tenim un coeficient negatiu que passa multiplicant o dividint, la inequació canvia de sentit. Això és l'únic que heu de tindre per sempre. La resta de coses treballarem com una equació normal. Veiem un exemple. Mireu, exemple. Resol 8x més 5 menor que 10x més 7. Si ho tenim que resoldre com una equació normal, el que farem és que les x les passem a una banda i els números a l'altra. Llavors tenim que 8x menys 10x serà menor que 7 menys 5. 8x menys 10x seran menys 2x, que és menor que 2. Ara, aquest número, el menys 2, té que passar a l'altra banda dividint. Però com estem dividint un número negatiu, la desigualtat té que canviar de sentit. És a dir, que es passarà que x passarà a ser major que 2 partit per menys 2. La resta no canvia, el menys 2 passa dividint i continua passant dividint. L'únic que hem de tenir en compte és que al ser un número negatiu i la desigualtat canvia de sentit, passa de ser menor a ser major. Llavors x tindrà que ser major que menys 1. La solució sempre la donarem en forma d'interval. I en aquest cas la solució, com la x té que ser major que menys 1, serà des de menys 1 fins a més infinit. Cuidadet en el detallet aquest, que és l'únic error que podeu cometre. D'acord? Si avancem una miqueta més, anem a veure ara un exemple de resolució d'un sistema d'inequacions lineals. Mireu, l'exemple que tenim és aquest sistema, 3x més 4 menor que 10 i 5x més 1 major o igual que 11, 2. Agarrem la primera inequació i la resolem. 3x més 4 té que ser menor que 10, luego 3x menor que 6, luego x menor que 6 terços, aquí no canvia ja que el 3 és un número positiu i per tant no canvia el sentit de la desigualtat i ens queda que x té que ser menor que 2. Si ho representem a la recta real, doncs que la x siga major, la x siga menor que 2, seria aquesta fletxa de color taronja, d'acord? La x és menor que 2 i forat obert,
perquè és menor que 2. Si resolem la següent inequació, 5x més 1 major o igual que 11, ens quedarà que 5x tindrà que ser major o igual que 10 i, per tant, x tindrà que ser major o igual que 2. Si la representem a la recta real, que seria la fletxa verda, ens quedarem que agarrem el 2 i té que ser positiu, major que 2. Fixeu-vos que hem dit que perquè un número siga solució d'una inequació té que verificar amb dues equacions, la primera i la segona. Els números que verifiquen la primera equació són aquests d'aquí, i els números que verifiquen la segona són aquests. Si vos fixeu, no n'hi ha cap número en comú, ja que el 2, que entre comilles pot pertànyer als dos, sí que pertany a la segona, però no pertany a la primera. Fixeu-vos que tenim un forat aquí. Luego, no hi ha cap punt que verifiqui al mateix temps les dues inequacions. Per tant, aquest sistema d'inequacions no té solució. Ok? Bé, una vegada que ja sabem resoldre inequacions lineals, anem a veure com podem resoldre inequacions quadràtiques amb una incògnita. Apartat 10.2. Inequacions quadràtiques amb una incògnita. Bé, en esta nota anem a explicar com anem a fer per a resoldre les inequacions quadràtiques, un mètode que podeu seguir per a fer-los i fer-lo d'una manera molt simple, vale? Mireu, nota, diu, per resoldre una equació quadràtica seguirem els passos següents. Diu, primer, substituïm la desigualtat per una igualtat, o sigui que el que anem a resoldre en el fons serà una equació de segon grau. Segon, resolem l'equació corresponent, ok? Tercer, marquem, i això és l'important, marquem a la recta real les solucions, vale? Que ens delimitaran uns intervals, és a dir, cada una de les nostres solucions que anem marcant estaran marcant uns intervals dins de la recta real. I en quart lloc, veiem quins intervals verificaran la desigualtat. I, per tant, els que verifiquen la desigualtat seran els que formaran la part de la nostra solució. És a dir, anem a veure quins intervals verifiquen la desigualtat. Veiem això mitjançant un exemple que serà la forma més senzilla de fer-ho. Mireu, exemple. Diu, resol aquesta inequació, x quadrat menys 5x més 4 menor que 0, és una inequació de segon grau. El primer que anem a fer és substituir la desigualtat per una igualtat i ens quedarà que x quadrat menys 5x més 4 serà igual a 0. Equació de segon grau que la resolem, és una equació de segon grau, x serà igual a 5 més menys la arrel quadrada del primer terme quadrat menys 4c menys 16 partit per 2, és a dir, això es dona 9, arrel de 9 són 3, i per tant que es dona que les dues solucions que tenim són 4 i 1. El que no ho tinga clar, que s'ho faci. Com a tercer lloc, hem dit que les anem a representar a la recta real, que seran el 1 i el 4. I el que anem a buscar són valors, això fixeu-vos que es determinen 3 intervals. Primer interval, segon interval i tercer interval, ¿vale? I el que fem és agarrar un valor de cada un dels intervals. El primer interval, fixeu-vos que va des de menys infinit fins a 1 i agarra el valor 0. El segon interval va de 1 a 4 i agarra un valor d'aquest interval que serà el 2. I el segon interval va de 4 més infinit i agarra un valor que seria el 5. Mireu, hi ha una cosa que passa. Qualsevol valor d'aquest interval farà exactament el mateix que el número que ja hem agafat, en aquest cas 0, com si hagués agarrat el menys 8 o el menys 50. Qualsevol valor d'aquest interval de l'1 a 4 farà el mateix que un qualsevol de l'interval, en aquest cas el comprovem amb el 2, i el mateix passa amb aquest trosset d'aquí. És a dir, que si aquest valor verifica la inequació, qualsevol valor d'aquest interval també la verificarà, a l'igual amb este i a l'igual amb este. Llavors, en el quart pas anem a veure quins intervals verifiquen la nostra inequació. Per exemple, si x és igual a 0, substituïm la inequació i ens quedarà que 0 al quadrat menys 5 per 0 més 4, la pregunta és si és menor que 0. Ens queda 4 és menor que 0 i això és fals. Què vol dir? Que cap d'aquests valors són vàlids. Els tindrem que eliminar. Tots aquests no són vàlids. Si agarrem ara, per exemple, el valor 2, que és el del segon interval, fixeu-vos que si substituïm es quedarà que 2 al quadrat menys 5 per 2 més 4, la pregunta és si és menor que 0. Si ho calculeu, vos queda menys 2 és menor que 0? Ok, llavors, aquests valors d'aquí verifiquen el nostre interval. Per tant, tots aquests valors són bons. Ens quedaria plantejar-nos si l'1 i el 4 són bons, però com és una desigualtat estricta, vol dir que no ho van a complir, perquè ho complirien si foren i menors o iguals. Com no són menors o iguals, tenim que aquí tindrem un forat i aquí tindrem un forat. Llavors, aquests números de l'1 al 4 ho verifiquen. Ara ens queda plantejar-nos si l'altre interval ho verifica o no. Agarrem un valor, en aquest cas hem dit el 5, i substituïm. 5 al quadrat menys 5 per 5 més 4 és menor que 0. Si ho calculeu, us queda que 4 és menor que 0, la qual cosa, evidentment, és fals. Com és falsa, està clar que el segon trosset tampoc ho verificarà i, per tant, aquest trosset també el tenim que eliminar. Llavors està clar que la nostra solució és aquesta que tenim marcada, és a dir, que la solució anirà d'1, comença en 1, fins a 4, sense agarrar l'1 i agarrar el 4. Recordeu que per a decidir si agarrem l'1 i el 4 únicament de veure si la desigualtat és estricta o no. Ok? Anem a veure ara un segon exemple.
Bé, aquest segon exemple es va parlar d'un sistema d'equacions on les dues equacions o alguna d'elles és una equació de segon grau. És a dir, tenim que resoldre aquest sistema format per x quadrat menys 5x més 4 menor que 0 i 4x major o igual que 8. En primer lloc anem a resoldre la primera equació, és a dir, que resolem x quadrat menys 5x més 4 menor que 0. No ho fem perquè si vos fixeu és exactament l'exemple anterior i ja sabeu, és l'exemple anterior, que la solució era 1,4. ¿Vale? Hem aprofitat això per a no fer el vídeo tan llarg. D'acord? Luego tenim que la solució del primer trosset és 1,4, que l'anem a representar-lo a la recta real, és a dir, que anirà de 1 a 4, aquesta és la solució, sense agarrar el 1 i el 4 i que correspon a la primera inequació. Ok? Resolem la segona inequació, 4x major o igual que 8. Si això ho resolem, fàcilment, aquí m'he quedat, este es queda x serà major que 8 partit per 4, és a dir, que x té que ser major o igual que 2. Ok? Si ho representem, i aquí tenim representada la recta real, seran totes valors que vagin de 2 fins a més infinit i agarrant el 2. La tenim aquí. Quina és la solució? La solució van a ser aquells punts que verifiquen les dues inequacions al mateix temps. És a dir, que tenen que ser aquells punts que verificaran aquesta inequació i aquesta, si vos fixeu, són aquests d'aquí. Si ho marquem, serien els que tenim en aquest cercle. És a dir, que seran quins punts? Seran els punts que van des de 2, perquè el 2 l'agarraré ja que està en aquest i en aquest interval, fins a 4, però sense agarrar el 4, ja que encara que està en aquest interval, no està en aquest. Llavors, la nostra solució serà interval tancat de 2 fins a 4. Ok? I amb això acabem aquest vídeo i fins aviat.